Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast. Penso, enraono i llavors existeixo. Descartes no ho va dir exactament així, però la seva equació podria ser perfectament completada pel verb enraonar. Perquè pensar i existir, encara que es puguin validar entre ells, no poden escapar d'enraonar. Som humans i tenim la necessitat de relacionar-nos. Per tant, la frase de Descartes no sempre és una veritat inapel·lable. En ocasions, per reafirmar-nos, necessitem conèixer la projecció del jo en la persona que tenim davant. Avui tenim paraula i la paraula és enraonar. No sabia, a Catalunya Ràdio comença Tenim Paraula. I el programa d'avui sona així. De parlar i de conversar, en diu... enraonar. Nosaltres tot el que sigui la raó, el seny, les merdes aquestes... T'encanta o lo dies? En Pere i la Carmeta, que em fa de temps que enraonen. Que entres amb sol i surts amb nit. Algun tema en particular que hagueu tractat últimament? No us ho penso dir. Jo vaig tenir una conversa telefònica de 18 hores. Mare de Déu. T'estàs fent pesat, no? Que és allò de fotre la xapa. No cal que gastis saliva, que total, aquest podcast no l'escolta ningú. Més val callar i semblava bau que obrir la boca i deixar-ho clar definitivament. Punt i principi de viure sense tu. I avui volem enraonar com sempre... No, com sempre no, perquè avui tenim un equip barrejat amb el Pau Vidal. Com estàs? Com estàs? Plena forma. Plena forma. A l'altra banda de la taula tenim el Francesc Canosa. Què tal? Molt bé, Catalunya és un incest. Amb aquesta hibridesa. Catalunya és un incest. Ara ho enraonarem, això. L'Andrea Jofre, que ens acompanya, la noia de la Perla. Com vas? Hola, com esteu? I avui una barreja, forma part de la barreja, la Maria Climent. Què tal? Com vas? Pues bueno, bé, de 8 mesos i mig, boom! Dins del que cap, bastant bé. Tot anirà bé, arc de Sant Martí, sí senyor. Sí. Havia entès 18 mesos i mig. Sí, t'imagines? És llarg, això. I els cavalls. Es fa llarg o què, això, Maria? Què t'haig de dir? D'acord. Pues sí. Ara ja comença a tenir el to de que surti ja, que surti ja. Molt bé, doncs escolta'm, benvinguda. Com sempre, avui combinem un equip amb l'altre, amb el Pau Vidal, amb l'Andrea, tindrem temps de tot, sobretot d'enraonar. Tenim moltes ganes d'enraonar, que a més és un verb que sempre ens omplim la boca als catalans, que té difícil traducció a altres llengües, i això ens fa sentir una mica plens d'orgull. Sí. Ens fas sentir plens d'orgull, ara et diré per què. Però enraonar, d'entrada, s'ha de dir que és com el verb odiós, aquell, que jo ara el diré, però que serà una excepció, el famós xiu-xiuejar, però en guapo. Sí. És a dir, enraonar és guapo, sí. L'altre no. Però per què són iguals? Perquè és la típica parauleta que hem arraconat i llavors ja només la traiem el dia del concurs. El concurs de l'Ateneu, té una paraula preferida, xiu-xiuejar els uns i enraonar els altres. Però a la vida quotidiana no la fem servir. Ara... una cosa molt catalana, n'estem molt orgullosos. Per què? Perquè ve de raó. I nosaltres tot el que sigui la raó, el seny, les merdes aquestes... Escolti. Torni a sortir. Surti de classe i torni a entrar. A favor. I llavors s'ha de dir també que l'únic germà que té en sí. Raonar, formalment parlant, morfològicament parlant, és raonar. Cosa que, insisteixo, va en aquesta línia. Però la família, que és una mica més extensa, té tres parents. Si tu t'imagines la taula de Nadal, tota la família asseguda, d'enraonar, els tres parents que triomfarien serien enraonamenta, que és preciós, perquè és un dels pocs casos acabats en menta que recull el diccionari. Es pot dir enraonamenta? Enraonamenta, sí. Quan t'enraonament amb aquesta taula. O sigui, sembla, normalment tu inventes quan acabes en menta, no? Sí, doncs dels poquíssims casos que hi ha acceptats, aquest és un. Després, un altre adjectiu molt bonic, estic segur que en Petrus l'encantarà, és enraonat. És a dir, això és una cosa molt enraonada. Sí. Vol dir que és sensata... És una cosa, no una persona, una cosa. Sí, una persona pot ser enraonada? Sí. Aquesta decisió és molt enraonada, per exemple. No? I finalment, al contrari, que una mica és l'ovella negra de la família, però té gràcia... Perdona, una persona també pot ser enraonada, també pot ser. Sí, com... T'hi entendràs, dos punts. És una gent molt enraonada. Veus? Exacte. És molt de la meva àvia, aquestes frases, també. Exacte, sí. La mateixa. Són molt nets i enraonats. I finalment, l'últim parent bonic és enraonia, perquè una enraonia és un rumor sense fonament, és a dir, és l'una mica celebrada l'única de la família, aquestes enraonies en aquesta taula, i això ho fa particularment bonic. I finalment, una mica de suspens, perquè l'altra cosa que enraonar és un parent, un sinònim directe de parlar, però hem de tenir present que parlar és com cardar. Parlar és com cardar. Quedeu-vos amb aquesta frase i només us diré el nexe d'unió on te l'he trobat, que és, com sempre, a Cal Mossèn. Mossèn Alcover ens dona els millors coneixements sobre la llengua. I fixa-t'hi,
entre les moltes excepcions que té enraonar és festejar tenir relacions de nuvi i alerta a l'exemple en Pere i la Carmeta que en fa de temps que enraonen. Què me'n dius? En Canosa, com que ja saps que viu en un temps passat sempre, molt, molt... M'encanten aquests eufemismes. Hi ha una elipsis entre el passeig, aquest festejar, que tot acaba bé... Fas cara de ben raonat. Acaba bé la vultra, que és la paraula aquella que és de sota el riu. Diguem-ne, on passaven coses, era el nostre Blue Velvet. No, no, jo he usat més... raonat, no? És un individu enraonat, etcètera, uh-huh. que enraona, però sí que és veritat que per a mi és molt sinònim de parlar, vull dir que és una cosa que, de fet, no sé si em puc avançar, no? A mi, sí. És que enraonar és veritat el que has dit tu, no? Que al final és el... És aquell segon cotxe que treus... Qui té un segon cotxe, no? És el Ferrari. El Ferrari de les paraules, que el treus allà, però molt poca gent al final fa servir parlar, garlar, no? Que nosaltres, ja ho diré després, però a mi... Sí que hi ha una cosa que m'evoque, però jo no dic enraonar, però sí que em porta perquè aquí hi ha uns camps brutals a fer-la petar. Uh-huh. Que això m'evoque... Saps a què m'evoque? I ho lligo tot. Perquè és una mica allò, amb raó, sense raó, el pobre a la presó. Que aquesta és una altra que m'encanta a mi. És a dir, és fantàstic. Però fer-la petar m'evoque fer-la petar a la fresca, quan els pobles, que és aquest, bueno, allò és tan meravellós de baixar, no? Fer-la petar, i allà es reunia tothom, bueno, tothom, la gent dels carrers o el que sigui, i es parlava de tot, i que a més era molt intergeneracional, des de tots els punts de vista. Aquelles cadires de bova dels pobles, saps? Uah, allò és fantàstic, i és a fer-la petar. Vull dir, ho dic perquè enraonar no ho sé. Jo, és clar, que... tenen com una qualitat diferent, no? Fer-la petar sí. ja admet intranscendència implícita. Però ho dic com a sinònim. Sí, totalment. No? Com a sinònim. Jo no sé fins a quin punt també enraonar us ve al cap la idea d'estar parlant però escoltant l'altre. I parlar, a vegades, dona la sensació que és més de tu cap enfora, tota l'estona. No ho sé, Maria, tu quin matís li veus enraonar? Bueno, a mi m'evoca més dialogar, xerrar, conversar, no? Sí, això que dius, escoltar i parlar una mica seriosament, no? Uh-huh. Raonar. Bé, fins i tot convèncer, no? O excusar-se com... Jo trobo que aniria una mica agafar des de la mà. Fins i tot ensabonar, no? Volguer convèncer algú. Ensabonar és bona, eh? Això ho hem fet, i s'ha de fer, per sobreviure socialment, ensabonar també. No, enraonar és una mica com cosir, no? És a dir, jo estic molt d'acord amb el que diu la Maria, que és com a la beautiful people de les paraules, no? És a dir, és uau, és un nivell com superior, no? És a dir, està a dalt de tot, i enraonar... Després en parlarem, perquè he portat una de les millors definicions que hi ha sobre enraonar, que és una definició filosòfica. I, per tant, junte, no? És molt híbrid, no? I, per tant, és cosir, però tot i això, per a mi, és sinònim. No el veig com un desideràtum, eh? O sigui, a la gent li agradaria enraonar, però no, de la veritat, xerra. Aquesta és bona, perquè t'omples la boca dient que enraonar hi ha la raó posada enmig, però, clar, no és fàcil dirimir on és la raó de veritat. I volem creure que la tenim o que l'estem posant, bueno, però moltes vegades no tenim per què. La raó es dona als folls i als necis, eh? Ja ho diu la... Els bojos l'únic que no perden és la raó. Ja han sortit bojos, presoners, i ja han sortit molta gent a Can Canosa. Maria i Canosa, voleu afegir alguna cosa a nivell de vocacions lingüístiques? No, escolta, no. Em venia al cap també, us volia preguntar, perquè una cosa que ens agrada també, penso jo, de l'enraonar i del xerrar i del fer-la petar, és que es perdi la noció del temps. Quan aconsegueixes parlar amb algú altre o amb un grup de gent i es crea aquell clima que no importen les hores i et ve de gust seguir parlant, jo crec que enraonar recull una mica aquest esperit. I no sé si aquest guspireig l'heu viscut alguna vegada fa poc. Ai, que se'ns ha fet tard. Sí, però que agradable que és, no? Clar, però que ja li... Bueno, però això passa... Jo crec que està molt relacionat, perdoneu-me, però està molt relacionat quan estàs enamorat d'algú, per exemple, que estàs en una taula o en una barra i... No, no, que jo crec que li ha passat a tothom, que entres amb sol i surts amb nit. Uh-huh. I llavors el que has fet, clar, és parlar. En aquesta circumstància deus clavar unes tabardes comunals, no? Qui, ell? Sí. Concretament en Canosa. Està enamorat, no? Me l'imagino, no? Perquè, okay. Bueno, jo soc un professional. Posa la granota i fa el que faci falta. Val. El Canosa aposta per l'enamorament. Quins altres moments us heu trobat molt a gust en raonant amb gent que se us ha fet, no de dia, però sí que han passat les hores molt alegrement, Maria? Aviam, amb amigues. Vull dir... Clar, si quedes una tarda amb una amiga per explicar-li alguna moguda que has tingut, se te poden passar tranquil·lament 3 hores i
I ja està. Després tampoc és que hagués solucionat cap problema, però estàs com més alleugerida, no? Uh-huh. Algun tema en particular que hagueu tractat últimament? No us ho penso dir. Ai, pensava que cauria, Va, Andrea, digue'm un moment que hagis estat, que recordis enraonar a gust en català. Bueno, em sumo a la tesi d'en Canosa. De l'enamorament. Sí. Oh, una altra llista. Enamorament. No, però a més, també he pensat en que a vegades coneixes una persona, és igual, eh? Vull dir, sense que hi hagi un interès amorós. Acabes de conèixer algú i pel que sigui hi ha una connexió. Sí. Perquè coincideixes amb coses que són puntals per tu o el que sigui, i no te n'adones i comences a xerrar, sí. I poden haver passat 2 hores i estàs amb el cul de la cervesa o amb el cul del cafè, el que sigui. Això passa alguna vegada, també. Jo no tinc cap problema d'explicar, per exemple, jo la conversa... A diferència de la Maria, vols dir? Sí. La conversa... Jo vaig tenir una conversa telefònica de 18 hores. Mare de Déu. Home, això... Va començar a les 9 del matí, no, i a més amb els telèfons d'antes, perquè el fix de casa. Uau. 18 hores, us ho juro. Però parlàveu els dos, eh? Els dos. No. Era comunicació. I perdona, i quins temes i qui era la persona? Tot. I per què tanta estona? Bueno, perquè hi havia enamorament. Ah. Clar. I a més estàvem molt a la vora. És que el més curiós és això. No és que estiguéssim llunyans, estàvem molt a la vora. El que passa que si hi ha enamorament, no hi ha raó, perquè es perd una mica els papers aquí, no? Mai. Per tant, no sé si és enraonar. És que és difícil el tema de la raó. Depèn de què parlis. Sí, també. Si parles veritat... de la relació, potser sí, però potser estàs parlant d'altres coses. És difícil. En tot cas, el que dèiem, enraonar és una paraula bonica que hauríem, no sé si hauríem de treure més sovint o no, perquè ara es diu molt parlar, es diu xerrar, es diuen altres paraules, però en tot cas, llegim... Mira, he fet l'exercici de buscar-ho, aviam si és veritat que tenia molts matisos o alguns matisos que altres idiomes no recullen. Me'n vaig al diccionari català-castellà de l'Enciclopèdia Catalana, quarta edició, concretament, que diu enraonar, hablar, charlar, examinar, discutir, però les primeres dues són hablar, charlar. Diu l'exemple, sempre la veig enraonant amb les veïnes, sempre la veo hablando con las vecinas. Home, és una mica diferent. No? Parlar, enraonar, hablar, enraonar. En aquest cas hi ha una passamenta de mà per la cara, eh? O sigui, clarament a favor de l'enraonar. No perdem de vista això que dèiem, que parlar és com cardar. Mira, per què? Ara me'n vull bé per exemplificar-ho. Per què? Perquè té tots els sinònims del món. Es pot fer de moltes maneres. I a propòsit d'això que dieu, de l'enraonar com a desideràtum, com a muda de diumenge, i que necessita un interlocutor, fixa't, quins d'aquests sinònims passarien al filtre i quins no. Aviam. Alerta, diu, conversar, conversejar, que penso que això ho diu la Maria, conversar, no? Xerrar, garlar, que ja ha sortit, perlutejar, alerta'm perlutejar, que també es pot fer per telèfon, perorar, aquest m'agrada a mi, perorar, és a dir, jo xerro i que els altres callin, que és el que estic fent ara, això m'encanta. Remugar, discutir, deliberar, departir, dialogar, que també ha sortit, conferenciar, discórrer i, el més bo de tots, garolar. Garolar, que és el que fa el professor Narcís Garolera, és a dir, xerrar, que és l'únic cas d'home que porta en el seu propi cognom la condemna de la descripció de la seva característica principal, que és la xerrameca. És a dir, és com si... A veure si trobo un exemple. És com si tu, que no et diguessis... Ojo. Bueno, m'ho vaig rumiant, eh? Encara queden predicar, discursejar, clacar. Sí, ens agrada. Com els ànecs, exacte. Sí? Que no sé quina mena de xerrameca deu ser clacar. No sé. Sermonejar. Sermonejar. No, sermonejar no. Què és el que ens està fent ara? També, clar, predicar i sermonejar. Bueno, és diferent, eh? Expressar-se. I l'últim, que us agradarà molt, gastar saliva, que aquest s'usa amb despectiu. No cal que gastis saliva, que total, aquest pòscat no l'escolta ningú. Què he dit? Pòscat? Pòscat. Quedem-nos amb aquesta paraula. Tornem. Pòscat. Via fora, sortim al carrer. Avui parlem d'enraonar. De què enraonem quan enraonem d'enraonar? Sortim al carrer per descobrir-ho. Atenció a un tema comú en la majoria de converses de la gent últimament. Exacte, la Shakira. Com us dieu? Gemma.
Olga. Era aquesta la pregunta, ja està, gràcies. Ah, no. És un programa de llengua, llavors estem preguntant coses sobre el català i paraules catalanes. Vosaltres em sabríeu dir quina és la diferència per vosaltres entre parlar i enraonar? Tu no ho has sentit mai, això d'enraonar? Sí, però jo, no sé, penso que és d'algú de pensar, precisament. Està bé, està bé. És el que estem fent ara. Sí. I enraonar és com debatir o pensar sobre alguna cosa. Estàs d'acord? Sí. Diràs que sí a tot? Sí. Enraonar i parlar és diferent. I enraonar és potser més de parlar de coses... Ai, no sé dir-t'ho ara. És difícil, eh? Molt. Quan enraoneu en grup, quins són els temes que surten més? Teories criminològiques. Els diners, no? La crisi, el treball, salut... On està el sexe? On està la passió? Això després. Però molt al final. Sí, molt al final, ja. La política. Ho dius amb una il·lusió? Poca il·lusió. A l'hora de parlar en grup, s'ha de parlar de Heidegger o de Shakira? No el coneixem. Aquest filòfon no. No, com es diu? Heidegger. I mira que m'agrada la filosofia. Shakira, home, t'entenc que estiguis dolguda, però clar, no cal fer tanta exposició, perquè hi ha molta gent. És molt pesada, no? Pobre Piqué, tothom s'equivoca, no passa res. Gerard, què vols que li digui al Gerard? No... Ho ha fet tot bé ell. No ho crec. Hi ha una teoria que diu que estan conxabats, que és una paraula molt bonica, que no sé si... i que tot és una camama per guanyar diners. Pot ser. I la fama, pot ser. Que ja tenen, però volen més. Són molt macos, són molt bona gent, sí, tots, però... molt macos. Sí. Molt macos, perquè ell és català i ell és com si fos d'aquí, també, ja. Bueno, i els que no són catalans també són bons? No, només són bons els catalans. Ui, amb això tindrem un problema. És broma. Nois, sou molt macos. Moltes gràcies. Ho sapigueu, i parleu molt bé el català, i sou el futur de Catalunya. Gràcies. Sí. Que vagi molt bé. Moltes gràcies. Visca Catalunya. Adéu. Visca. Adéu. Arxiu sonor. Josep Maria de Sagarra. Fa una lluna clara i una nit serena. Jo m'estic a la plaça de Sant Joan. Damunt les finestres cau la lluna plena, cau damunt la pica que la fa brillant. Aquesta plaça és tota recollida, tan aquietadora i tan suau que sembla un replanet d'una altra vida on s'anés a veurar-hi un glob de pau. Jo no sé pas per què jo aquí voldria estar-hi llarga estona quietament, amb una noia sols per companyia, sens besar-la ni dir-li cap lament. Veure el tresor que d'aquí està en sobira, sense esflorar-li el seu cabell gentil. Sol sentir-la a la vora com respira, i respirar aquest aire tan tranquil. El Tenim Paraula, estem contents perquè tenim enraonar, però també tenim parlotejar, que l'he buscat aquí el Diec, i sí, Pau Vidal, és correcte, és d'aquelles que tens dubtes, per això l'he buscat, si estaves dient la veritat o no. I diu, parlotejar, dos punts, parlar per parlar, que era aquell programa, no?, de la Nierga, parlar per parlar. I que no era un postcat. No era un postcat. Abans ha dit postcat, també tenim tres paraules avui ja, parlotejar, enraonar i postcat. I ara, amb el fet de parlar obertament, dialogadament, i conversar, xerrar, parlotejar francament amb altres persones, què vols dir? Expressions que tinguin a veure amb això, Pau Vidal? És que n'hi ha plaers, que de fet es defineix només per les expressions. Aviam. N'hi ha 50.000, podríem omplir el podcast. Sí. Només amb... Va, començo per la primera, vinga. És molt assenyada. El qui té més que callar sempre és qui més enraona. Això és una veritat com un... Jo les he de pensar sempre, aquestes frases, eh? M'has de deixar un segon de pausa, va. El qui té més que callar sempre és qui més enraona. Vale, ja l'he entès. Jo vaig tard. O, per exemple, la versió propositiva d'aquesta, que és sentint enraonar s'aprèn de callar. Sí. Què et sembla? Això em recorda... Això és Wittgenstein. No. Sí? No és broma, del Tractatus. Sí. La veritat, no, quin perquè, nivell que tenim. No, perquè, és a dir, i també ve de Plató, que ara estic intentant recuperar la frase, per a saber s'ha de creure, que ve precisament d'això, d'escoltar els mestres, i per tant callar, mentre els altres, el que en sap, a priori en sap, doncs... Ah, veus, això és una versió... Llegeixo, busco Wittgenstein i diu del que no es pot parlar és millor callar-ne. Ara veus, imagina't. Això és la versió més... Això estones entre Chupito de Fairy i escoltant, ja no el postcat, el gos gat, que dic jo. Més expressions de raó. Un parell més, com que tot això ve de la raó, el que és bonic en tot això és que
el substantiu de raó, que normalment associem al pensament i el raciocini, en realitat té una excepció, que és la d'argument. És a dir, quan diem fer passar algú amb raons, estem dient amb arguments no necessàriament certs, però d'aquesta corda n'hi ha molts. I d'aquí ve la famosa dicotomia entre el busca-raons i el cerca-raons. Com és que el Dieck accepta les dues versions? És a dir, en què es diferencia un busca-raons d'un cerca-raons? El busca-raons és el pinxo de bar i el cerca-raons és el pinxo d'Ateneu o de biblioteca, per exemple, que vas allà. Això s'hauria de veure. Vols dir noms? Li han sortit tot pels ulls, Ja els he vist. Els he vist aquí abans, sobre la taula. Bueno, finalment, perquè us entretingueu, l'última... Clar, podria posar una mica amb endevinalla, no? Perquè això que us agrada. Va, vinga. Diu així, això ho diu a Menorca, És molt difícil per això, Qui té raó, que s'afaiti. Per què diuen qui té raó, que s'afaiti? Hòstia, ja ho sé. Doncs digue-ho. És que he fet molts crucigrames. Doncs vinga, va. Perquè una raó és una fulla de la fulla d'afaitar. Sí? Sí, un error acabat amb R. Que de fet és un peix. És a dir, el nom de la navalla ve del peix. És un peix molt pla, que és com si tallés. Meravellós. Doncs avui aquestes expressions, que per cert, ara que deies aquesta de callar, m'ha vingut al cap aquella de Groucho, sí. L'he trobat en català, amb aquesta traducció, diu més val callar i semblar babau que obrir la boca i deixar-ho clar definitivament. Sí, sí. Que quedi clar això. Ens anem de la raor fins a la Maria. Maria, quines paraules sobre enraonar teniu allà baix? Bueno, més que paraules, aquí tenim expressions com ara pegar el baldo. Aviam, torna-ho, pegar el baldo? Sí, m'estàs pegant lo baldo, t'estàs fent pesat. El baldo és el baldo? Què és el baldo? Però el baldo, sí, és alguna cosa el baldo o no? Bueno, no ho sé, no, vull dir, no sé d'on ve ni res, però és sinònim de pallissa. D'acord. I també s'hi diu molt tenir paràbola. Quan algú té molta paràbola vol dir que... Meravellós. Que tan sabona. Però jo faria un programa extra del Tenim Paraula que es digués Tenim Paràbola i només es parlés de Wittgenstein i de coses filosòfiques. I aquí falta una mica el Racó d'Itàlia, que faré jo el trauré, que és Parole, Parole. Parole, Parole. És que falta haver aquí una mica. Ja el poso ara de fons. Parole, Parole. Vinga, ja. Aquest tempo i jo, tots dos. Per exemple. Tenim Paràbola. Sí, molt bé, molt bé. Digues, exemples. En un crió de, no sé, de pàrvols, no? De P3 o P5, que parle molt, doncs en seguida es diu, ui, té una paràbola que no sé qui ha sortit, saps? Meravellós. I llavors... Perdona una cosa. Sí. Aquí, Pau, tenir paràbola suposo que ve del fet de fer una paràbola per explicar una història, que era aquella cosa d'exemplificar-la amb una espècie d'història llegendària, no? Suposo que ve de la Bíblia, perquè és la Bíblia que fa això, les paràboles bíbliques. Us ho corroboro. Però ens n'aniríem, perdoneu, és que esteu parlant de... Tot això és retòrica clàssica. És a dir, la raó... Els exordi, els argumentatius... Però escolta, tu que te l'has llegit, ves que no hi hagi la paraula d'en Baldo? Aquí, a la Bíblia. No, Baldo... No ho sé. Però fer paràbola és retòrica pura, dius? Sí, no, fer la paràbola és com el videowall de la metàfora. Clar. És el PowerPoint. Correcte, és el PowerPoint. Diu, mirin el vídeo! Per convèncer l'altre fas una història bonica amb molt de llum i molt de color. Fantàstic, Maria, què més? Va, l'última. Ser més pesat que matar un tocino besades. Wow. És una expressió. Pobret! És una expressió que es diu bastant, també, per aquí. Uau! Hi ha molta riquesa, Molta riquesa allà baix, Meravellós! Sí. Francesc, on anem? Oi, avui hi ha molt d'occidental aquí, Sí, és... Us matarem a tots. Els de Ponent, escoltin. Catalunya Nova. Catalunya Nova. Els éssers del futur. Som els Robocops, som els Terminators. Allà som molt de cinema X. Aviam, desenvolupiu. Sí, hi ha molt X. És a dir, hi ha una paraula que jo crec que defineix tot aquest camp que parlem i que és fonètica, que és xerrar. Vale? El xerrameca. Calla un moment, que avui has menjat llengua, calla. Xerrar pels descosits. Sí. Però el xerrar, la gent diu poc parlar, no és que digui poc parlar, però el xerrar és com el ciroi, no? Mm. Molt. I després, ara, he pensat en una que desconec per on bascule, però que l'associo molt, que és allò de fotre la xapa.
Que no sé jo... No, clar, nou, no. No ho sé, perquè és que ara he tingut... Saps, saber, he recordat Plató, he tirat un procés d'evocació. I Sócrates en un xapes. Clar, clar, i he pensat, dic, hosti, fotre la xapa, perquè nosaltres ho dèiem així, sí, i llavors ho desconec. Jo desconec si això, diguem-ne, ho vaig robar o ho vaig traduir mentre estava veient Gris. Això és molt dels 80, eh? Bueno, fotre la xapa. Bueno, però forma part també d'un sí, moment, sí, clar, un moment de tribus urbanes, tribus jovent de xeroquis. No, però fotre la xapa. Mira si mirar això. Mira, són xapes els de la Catalunya Nova, que han aconseguit que el verb xerrar, el senyor Pompeu, per no sentir els altres, incorporés, afegís la seva versió al diccionari, perquè és un dels raríssims casos de verbs desdoblats. Tu com buscaries xerrar? Com, amics? I què més? Amb els dits. Després de la X que hi havia. I ell com ho diu en francès? Ara busco on va. Xerrar. De veritat, m'ho estàs dient. És a dir, ara estic fent l'exercici, entro al diccionari xerrar. Existeix amb B, parlar molt i sense substància, pel sol gust de parlar, fora de propòsit, es passa tot el dia xerrant. Ara ho busco amb A, xerrar... No, no, aquí no surt, el Diec. És el... Ah, sí, xerrar, oh. Xerrar. Veus? Xerrar, és el típic cas de falsa falta, que la gent en els exàmens no, es posen que és una falta i... De fet, et diré una cosa que no sé si saps, el pas de Lleida mi grega mi llatina va tenir discussió amb Pompeu Fabra via carta amb una revista Vida Lleidatana. És on es produeix el canvi de Lleida mi grega a illatina. Fet que denota novament, com ja va dir el mestre, que és la influència, l'hegemonia, diguem-ne, dels ilergetes, dels éssers nous, de la Catalunya nova vers la Catalunya vella, antiga, que es posa ancestral. Fixa't que la grega ha passat al començament de la paraula, ja és Lleida, amb la grega al davant. Solta'm una cosa, Pau. Quan dius que Pompeu no... al final accepta les dues excepcions, ho dius seriosament? Bueno... Hi havia haver una guerra lingüística aquí? Hi va haver un debat, perquè normalment... Sobre aquesta paraula en concret. Sí, perquè normalment, quan hi ha variants formals, el que fa s'introdueix només una al diccionari, perquè si no estaria molt més ple. Però en aquest cas té prou potència l'ús occidental, que de fet és majoritari, que hauria de ser forma primària, fins i tot. No sé, ara mateix, i això diu molt també de la visió més cap a Orient de Pompeu Fabra, és a dir, que estava denostant directament el català occidental i anava a mirar el català oriental? És que això és una llegenda que no és gaire certa, en realitat. De fet, fixa't. Si estic mirant a Occident, aviam si hi ha reacció des de la Maria Climent. Espera un moment, Pau. El que m'estava preguntant és si això és el mateix que passa amb néixer i naixer. Sí, és un cas equivalent, exacte. Sí. El que passa és que naixer no entra en totes les formes conjugades. En canvi, en xerrar, crec que sí. Tot i que hauria... És a dir, és llegenda que no volia castigar el català occidental i afavorir l'oriental. Això és una brama d'aquestes... És a dir, el que sonava més francès, el que sonava més... Fixa-t'hi que els plurals els fem com es fan en l'occidental. És a dir, escrivim els plurals en B perquè és la forma occidental. Em recordo una frase excel·lent i única de Josep Pla que deia, més o menys, intento parafrasejar literalment, que Pompeu Fabra és l'únic català al qual tots els catalans han cregut. No, és una frase, que és veritat, i ho dic també precisament per aquesta discussió. És a dir, és l'únic paio en què el que fa, tot Cristo l'ha cregut. És que quan hi poses tantes ganes, també dius, deixa'l fer, no? També, pobre, sí, tantes hores... Clar, era una mica el model Guardiola. Ell veia tot el camp, que és una cosa molt difícil. Veia tot el camp de joc. Llavors, aquelles gesticulacions, ell feia allà al diccionari, no? I però és molt difícil de veure. Nois, avui és el racó de la filosofia, més que el racó d'Itàlia. Ens agrada filosofar, però ens agrada sobretot enraonar i volem trobar una perla amb la noia de la perla, som-hi. L'Andrea Jofre, que avui ens porta... Quina perla, Andrea? Tant de filosofia, avui es porta una perla una mica més terrenal, eh? Vinga. Allò que hem d'acabar de discutir si en raona es pot fer amb un mateix, però en principi s'ha de fer amb l'altra gent, no? Sí, en principi s'ha de fer amb algú altre. I s'ha acabat fent tertúlia, que és una cosa que no ha sortit. Tertúlia. Bueno, sí que ha sortit, perdoneu. Doncs resulta que hi havia un lloc molt concret a Barcelona on la gent es trobava i en raonava. Sí. I feia tertúlia i una mica en general... La política sortia així, però era sobretot de futbol. Uh-huh. I aquest lloc era la Font de Canaletes. Sí, aviam, senyor. Us explico. La font original, en un principi, a la Rambla de Canaletes, que es diu font, sí, pel nom, no hi havia cap font. Estava a l'edifici de la Rambla dels Estudis, hi havia una font, que l'edifici va ser destruït, i la font es va traslladar a la Rambla.
es diu la Font de Canaletes perquè era la font que rebia era la primera que rebia l'aigua de les mines de Collserola a través d'unes canaletes de ceràmica i, per tant, figura que era l'aigua més fresca de la ciutat i per això la gent anava allà a buscar-la. Oh. I hi havia acumulació, com per exemple passa a la Font del Poll, Arbúcies, que passes per allà amb el cotxe i a tot de gent amb garrafes així per recollir, doncs passava una mica el mateix. Què passa quan passen coses d'aquestes? Que hi ha algú sempre que és viu i veu una oportunitat de negoci. Mm-hmm. I això és el que va passar amb un senyor que es deia Esteve Sala, que a principis del segle XX, crec que va ser el 1901, veient com la gent anava a buscar l'aigua a la Font de Canaletes, va posar un quiosc de begudes allà al costat. Mm-hmm. Oh. Begudes i entrepans. Va ser aquest. Va ser aquest. I aquesta és una de les, aquest és un dels orígens del tema de la Font de Canaletes. Esteve Sala, a més de ser emprenedor i de tenir visió de negoci, va ser després, ja ho diré, president del Futbol Club Barcelona. Mm. I bé, aquest quiosc va tenir tant d'èxit que inclús va fer una remodelació Puig i Cadafalch, o sigui, va ser un lloc realment important. Hi ha fotos, hi ha moltes fotografies d'aquest quiosc amb blanc i negre molt maques. I va tenir tant d'èxit que l'Ajuntament va dir... ojo, aviam, i van obrir-lo a concurs. I Esteve Sala va perdre, i llavors va obrir el bar Canaletes al costat. Però va desaparèixer aquest quiosc, no? Després, l'any 50 i algo. Sí. Però, bueno, Esteve Sala, emprenedor com ningú, va obrir el bar Canaletes al costat d'allà de la Font de Canaletes, on seguia servint refrigeris i demés. Una cosa curiosa del quiosc és que es veu, i això ho explica el fill d'Esteve Sala, que l'encarregat del quiosc era el mateix encarregat del bar del camp del carrer Indústria del Barça. Sí. I en aquella època, a mig partit, si el Barça anava guanyant, trucava al quiosc per avisar que posarien més begudes i més entrepans. I llavors el quiosc de Canaletes era un lloc on podia saber també si el Barça guanyava o no guanyava. Oh, que bo! I per això ja la gent s'hi anava acostant per saber què passava. I d'aquí es va generar el anar a Canaletes per celebrar alguna cosa del Barça. Però no anaven pas a la font, anaven al quiosc val. A beure anís i menjar entrepans. Mm. Una altra de les coses que va fer que allà hi hagués animada tertúlia i molta gent sempre va ser que allà als anys 30 el setmanari La Rambla, fundat per Josep Sunyol, que també va ser president del Futbol Club Barcelona, van obrir la seva seu allà a la Rambla de Canaletes número 13, on hi ha el primer pis on hi ha el restaurant Núria. I era un setmanari esportiu, catalanista també, i en aquella època, evidentment, no hi havia internet. I les què dius ara? No ho puc ni creure. Sorpresa, oi? Ells, la gent tenia més dificultats per saber els resultats immediats del futbol. Clar. I els de la Rambla van empescar-se que penjaven una pissarra al carrer, allà a l'alçada de Canaletes, amb els resultats dels partits. Val? Llavors, la gent, els seguidors del Barça, que no havien pogut anar al camp, o sobretot quan jugaven quan jugaven com a visitants, anaven allà a veure els resultats, també els altres equips, perquè penjaven tots els resultats. Clar. I llavors hi havia a vegades una mica de trifulca entre els del Barça, els de l'Espanyol, totes les sensibilitats estaven allà, i a vegades inclús arribaven les converses derivaven coses polítiques, era una època convulsa. La tertúlia acaba en bronca, això és habitual també. I es veu que per aquesta causa la policia sempre rondava per allà per intervenir si feia falta. I en principi aquest és l'origen de les posteriors celebracions de les victòries de Barça Canaletes i de per què hi havia aquell bullici i tertúlia. Bravo. En aquest restaurant. Sí, senyor. Meravellós. Jo encara he viscut anar a la Rambla, a Canaletes, i veure molta gent gran amb el diari sota el braç, enraonant i xerrant allà. També quan hi havia aquelles cadires, no? Sí. Que es llogaven les cadires allà. Però el bar Canaletes ja no hi era. No, crec que no. Però això és correcte, però això s'ha mantingut fins a 4 dies, perquè el que està explicant ella, allò es va acabar convertint, per exemple, durant la Primera Guerra Mundial, allà es debatia entre germanòfils i aliadòfils. És a dir, les grans notícies, els grans esdeveniments, vale? que comencen amb el futbol dona joc, allà es debatia absolutament tot. És a dir, des de la proclamació de la República, etcètera. No? Per tant, es va acabar convertint en un gran telenotícies a l'aire lliure, on tothom participava d'una manera... I ara em fa encuriosir, perquè sí que serà el que tu dius, que com aquell qui diu, fins fa 4 dies encara hi havia gent gran fent tertúlia, no? Que aquesta gent que es deu trobar, però ara... poca gent. Hi anirem nosaltres. I gent amb diaris de sota el braç cada cop menys, també. En fi, seguim enraonant, va!
La paraula preferida de... Hola, la gent del Tenim Paraula, que és un gran podcast, un gran programa de sobre llengua, grans col·laboradores i col·laboradors, tothom està molt bé, tret del Roger de Gràcia, que no tant. M'han demanat que triï la paraula que m'agrada més en català, i això és impossible, i sabeu que és impossible, perquè no ho sé. Però n'hi ha... Dringar m'agrada molt, per exemple, però agombolar, per exemple, m'agrada més. Em sembla que ha sortit el programa, fins i tot. Perquè m'agraden les paraules que, quan les pronuncies, d'alguna manera el significat ja està amagat o ja el suggereixes a través de la pronúncia. I crec que quan dius agombolar, ja d'alguna manera estàs abraçant la persona, no? Perquè agombolar vol dir això, vol dir tenir cura d'algú abraçant-lo. I està molt bé. Un sofà també pot agombolar, però sempre és millor que ho faci una persona. A mi, de moment, només m'agombola el sofà. Diccionari Ventura, amb Jordi Ventura. Hi ha un capítol del Diccionari Fabra que el seu autor hauria preferit que no existís, o, si més no, que fos molt més reduït del que acaba sortint. Que de les 750 paraules que inclou en quedessin tot just alguna dotzena. Perquè vosaltres us heu preguntat mai per què fem servir la lletra H si no sona? Us heu preguntat? Doncs Pompeu Fabra també. Quei giorni perduti. Quan Pompeu Fabra va començar a repensar el català, es va trobar que hi havia H's per tot arreu, a la meitat de paraula, com a raó o veí, o al final, quants avantpassats teniu que es deien Josep i ho escrivien amb PH al final. Moltes d'aquestes H's van anar caient, però Fabra les volia eliminar totes, sobretot les H's inicials. De jove va escriure: la H inicial és un signe perfectament inútil, no representa cap so actual ni antic del català. La H de hora i paraules anàlogues no s'ha pronunciat mai en cap llengua romànica. En aquesta neteja de H's mudes, Fabra no era original. Anys abans, la reforma ortogràfica de l'italià també les havia eliminat. Penseu en uomo, ora, hospitale, que no porten H. Fabra només indultava les H's inicials en algunes conjugacions del verb haver, en alguns pronoms i en algunes interjeccions. Però aquesta determinació va canviar quan es va fundar l'Institut d'Estudis Catalans, perquè el que abans eren propostes individuals, ara passaven a ser decisions que s'havien de pactar en comitè. I en això Fabra no va convèncer tots els altres col·laboradors. Va ésser una reculada deplorable, va dir. Sí, Pompeu, però te les vas menjar. Quan estava tot sol amb la mar, l'hivern a la vora del foc... Una altra reculada, la ella i la ella geminada. A Fabra el preocupava com s'havien de representar gràficament els dos sons. D'entrada creia que la ella geminada s'havia d'escriure amb dues eles juntes, o sigui, com fem ara la ella. És la solució que té l'italià, collegio, tagliatelle. On dubtava era en la grafia de la ella. Especulava amb una L i una H, com en el portuguès, o una L i una Y, que sort que no va triomfar, perquè ens costaria molt d'escriure en Lluís Llach. Al final es va imposar la ella, tal com la coneixem ara, i la L geminada amb dues L's separades. Però separades amb què? El guionet no podia ser, perquè estava reservat a les paraules compostes. El punt servia per acabar frases. Va ser mossèn Alcover, el filòleg qui més se les va tenir en Fabra, qui va trobar la solució. Com que el mossèn tenia una impremta, va adonar-se que si girava el tipus del punt al revés, quedava un punt volat. Fabra és el pare del català modern, això és indiscutible, però diguem que no tot ho va fer sol i que abans de provar una norma havia de convèncer la resta que aquella era la millor solució al problema. I gairebé sempre ho aconseguia, però no oblidem que no era infal·lible, amb la geminada en punt volat, sinó que, com tots nosaltres, era humà amb H inicial. Feia cercle rejant, m'amagava darrere d'un alt, es mirava pensant i somiant. Que feliç era mare, que feliç era jo, que feliç era mare, que feliç era jo. Avui que estem una mica filosòfics, també caldria veure si és més divertit tenir la raó o no tenir gens la raó, en el sentit de ser boig, irracional, de perdre la raó, però per voluntat pròpia. I a més és que les paraules potser ho demostren. Hi ha més paraules de raó que de raó, Pau. Home, la gràcia és aquesta, eh? Que el prefix... Serà per alguna cosa. S'ha instal·lat davant de la raó
i sigui tan difícil de dir, perquè de raó és d'aquelles, hem de parlar el dia d'Israel, sí, que costa de dir. Però fixa't que curiós, això eixampla molt el camp de joc, i jo crec que ens diu una veritat com un temple, que és que hi ha molta més vida en la desraó que en la raó. Per què ho dic? Perquè fixa't que tenim dos derivats, desraonat i desenraonat. Per què ha calgut fer-ne dos, desraonat i desenraonat, si no n'hi havia prou? Això és curiós. El que passa que també et diré que raó té molta més presència a les nostres vides que de raó, sí, que no la diem mai. I en canvi el que hem fet és delegar-li la feina amb un adjectiu molt més fàcil, molt més freqüent, que és irracional. Absolutament. O fins i tot irracionalitat, eh? Que ja dir-ho ja et ve de gust ser-ho una mica de tant en tant, no? Irracional, ja, aquí hi ha mandanga. Doncs hi ha algú que s'ha avançat. Perquè tu sabies que hi ha uns nombres o nombres que es diuen irracionals? Els noms irracionals? Ho sabeu, això? Ella sí que és molt de mates, i el Canosa no ho sé també. No. L'arrel quadrada de 2, sí, per exemple. Correcte. I per què són irracionals? No, preguntis això. Però és que s'enrotllen molt els de mates. Però perquè això ja t'ho cito jo. Dostoyevski, a Memòries del subsol, ja diu que a la vida 2 + 2 no fan 4. I per això els números són irracionals. Les matemàtiques són una farsa, perquè res suma. Bueno, o sigui, tot és irracional, tot és absolutament... no hi ha raó, no hi ha raó. No quadre mai res. Veus, fixa't, i això és irracional. El que està dient ell és irracional. Per què, ell és tot per què irracional. Sobre tant el camp? Perquè si busques la sinonímia, és bestial. Fixa't, d'irracional... tens absurd, il·lògic, irraonable. Irraonable és molt bo, eh? I inversemblant, eh? Inversemblant és un adjectiu fantàstic. A mi sempre em recorda en Juanito. A Juanito del Madrid, que havia començat jugant al Màlaga. Tu no escoltis ara... No, sé que me'n recordo en Juanito. Te'n recordes, Juanito? Sí, que anàvem a les mitjetes baixades, sí, era aquest, no? I que en aquella famosa entrevista televisiva Estudio Estadio li van preguntar... Ara faig versió doblada, perquè és més, s'acosta més a l'original. Diu, tu, Juanito, con qué pierna prefieres chutar los penaltis? I ell va dir, ¿con la derecha o con la izquierda? Més inverosímil. I aquí va marcar una fita a la història. Diu molt d'ell, amb els mitjons baixats. Escolta'm, on anem? On anem, Maria Climent? Ara jo vull que anem cap a una cosa de vocació literària, va. Vale. Bueno, no és gaire literària, perquè us porto una escena d'una pel·li que està bastant en auge estos dies, perquè és Nadal, en el moment que estem gravant això. Sí. I truquen. Sí, t'estan trucant. És una pel·li que... Agafa'l, Maria! Ja, estan tocant la timbre. Va, digues. Disculpeu. Tranquil·la. És com la paraula xiu-xiuets, sí, o el bitter cast, que és a dir, que t'encanta, o lo dies, ¿vale? Estic parlant de Love Actually. Oh! Aviam, sí, votacions. A qui li encanta? Qui l'odia? És que no sé què és, perdona. Mare de Déu. No és italià. Treu el nas dels llibres. Vale. Ah, clar, no és italià. És una pel·li farcida de clichés, ja em perdonareu. Sí. Doncs bé, hi ha una escena on l'amic d'una parella formada per un noi negre i una noia blanca, i ell és l'amic del noi, diguéssim, és amic dels dos, però l'amic original és el d'ell, no? I està enamorat d'ella, de la dona de l'amic. Llavors, l'amic que està enamorat és... i no és l'home, és blanc, per si algú hores d'ara encara va perdut amb la pel·li, amb l'escena, és blanc, guapo, amb els ulls blaus i una expressió tímida, capaç d'enamorar qualsevol donzell en fase d'ovulació. Doncs bé, l'excusa és que és Nadal i aquest amic se planta a casa de la parella, que per cert s'acaben de casar, amb un radiocasset d'aquells antes, i unes quantes cartolines amb frases escrites que va passant una darrere l'altra. Casualment, qui va obrir la porta, perquè evidentment és una pel·li perfecta de Nadal, no? És ella i no ell. I ell li diu a la primera cartolina que li diga al seu home que són nens cantant Nadales, no? Llavors engega el radiocasset com per a dissimular. I les frases que van sortint en aquestes cartolines, una tres de l'altra, són en anglès, vale? Les he traduït. Amb una mica de sort, l'any que ve estaré sortint amb una d'aquestes noies i tot eren fotos de models, val? Però per ara deixa'm dir que sense cap objectiu ni cap esperança, només perquè és Nadal i per Nadal se diu la veritat, deixa'm dir que per a mi tu ets perfecta i el meu cor rebregat t'estimarà fins que sigues com una mòmia. És que sí que és així, i allà es veu una foto. Sí, es veu una foto de què? D'una mòmia? Sí, sí. Ah, vale. Sí. Llavors, clar, ella s'entendreix, no? Ell s'allunya i ella surt corrents a buscar-lo i el besa al mig del carrer. Un piquito, sense llengua ni res. Però bueno. Tu, com a espectador, pots estar temptat d'empatitzar amb este noi, perquè, pobre, que bon jan, no? I tan enamorat com està, i quina putada que el seu amic s'hagi casat amb la dona de qui està enamorat. És un amor impossible, etc.
però penseu que ha fet el molt cabró. Vull dir, s'ha plantat a casa de la parella per a declarar-se. És a dir, en realitat li ha intentat furtar la nòvia al seu amic, no? Vull dir, els fets són estos. Sí. Vull dir, no ho sé. Ah, ho estàs posant sobre la taula per obrir un debat o...? No tinc cap esperança, però ho deixo caure. Te sembla el dubte, no? Te quedes pensant en mi, si més no. Vull dir, i d'entrada ell ja aconsegueix un beset. Mm. I clar, llavors, l'altre tema que em plantejo és, i empatitzaríem tant si fos al revés, no? Si fos una parella blanca i l'amic que estés enamorat fos el negre? Vull dir, penseu... O sigui, no és una... Potser m'estic fotent en un jardí, ara. Sí, és un jardí maco, sí, sí. Sí. Quan falten 7 minuts per acabar el podcast. Bueno. Gràcies, Maria. Aquí ho deixo aquí, a l'aire. Ara traiem la katana i traiem la malherba. Això no és un jardí, és un garden. In the garden. Però sí, sí, està ben plantejat. Jo crec que mereix un programa, perquè jo tinc tant a dir que podríem fer 10 programes sobre això. Però fes un apunt, És que no puc, perquè jo miro molt lo factual i crec que és una grandiosa pel·lícula que està plena de veritat. És a dir, precisament, és que crec que en els clichés està la veritat. Mm-hmm. I aleshores, jo crec que això, deixant estar, diguem-ne, el... De fet, aquesta és l'escena que menys m'agrada de la pel·lícula, també t'ho he de dir. Mm-hmm. Perquè és per a mi és la més inverosímil des de diversos punts de vista, però ens han saltat coses perquè no hi gravem la càmera, tota la boda... Bueno, hi ha moltíssimes coses i tal. Però, com que parlem de raó i de veritat, jo vull aportar la millor definició que hi ha d'enraonar a la capa de la història de la vida! Som-hi! Molt ràpid, Francesc Pujols, molt conegut estereotipadament també per cliché, com el pare de la religió catalana, aquell que va dir que els catalans anirem pel món i ho tindrem tot pagat. Però no sabeu, això ho sap poca gent, que el 1939, quan tot s'enfonsava, va dir no només no ho tindrem tot pagat, sinó que ens costarà tot molt car. Val? Filòsof, escriptor... Ja no la vam voler sentir, aquesta frase. Filòsof, bueno, molt bona... Li sona tot amb molt Pujols, però és que té... He agafat un tros aquí amb un microracó d'Itàlia i tot. Fantàstic! Llegeixo. Començarem per dir que la llengua catalana és l'única llengua de les poques que nosaltres coneixem que, de parlar i de conversar, en diu enraonar, que vol dir enfilar raons com els grans d'un collar, i que és el verb que expressa com veritablement el geni català que quan parle no enraone, perquè les paraules catalanes no són com les franceses, que fan relliscar el pensament damunt el front com els cabells, ni com les italianes que fan cantar les idees, ni com les castellanes que omplen la boca i emborratxen com el vi, sinó que són com els graons d'una escala que serveix per a pujar i baixar la raó. I ho deixo en punts suspensius. Fantàstic. Fantàstic. Per un moment he vist la imatge i que deies una escala que serveix per pujar i baixar la rola. I m'he esgarrifat, eh? Malalt. Agradecida. Fent una mica allò. Nois, és un plaer tenir-vos a vosaltres, tenir paraula. Avui hem tingut algunes paraules. Hem dit que parlar és cardà, ho ha dit el Pau Vidal. Hem anat a Wittgenstein, a Mancanosa, i hem passat per Love Actually i també per la Rambla de Canaletes. Per tant, el viatge ha estat espectacular, des de la raó fins a la bogeria màxima. Per tant, moltíssimes gràcies per ser-hi a vosaltres que ens escolteu, i gràcies a vosaltres que xerreu i xerreu amb aquesta alegria i aquesta passió sobre la nostra llengua. Gràcies, Pau Vidal. Està bé aquest pòscat, eh? Està molt bé. Està molt bé, Maria Climent. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Una abraçada forta al dia de Jofre. A vosaltres. Adéu, Francesc Canosa. Adéu. Li sobren paraules. Amb Joan Miquel Oliver. L'astronauta rimador. És això de rimador. És, diguéssim, un glosador, no? Un rimador és aquell que agafa una història qualsevol i la fa rimada, no? La converteix en una glosa. Vaig agafar un poc d'idea d'un programa de ràdio que és el Rimadero, no? Que és allà on feien les seves reunions els que feien els raperos, no? Els que fan rap, els que rimen, i ells mateixos se diuen les rimes, mis rimes, no sé què de tal, tota aquesta història, no? Feia molta gràcia, no? Aquest punt, diguéssim, que en el final ja n'he conegut de rapers i fan un poc els personatges també, no? Però aquesta idea de que s'ho prenen tan en sèrio les seves rimes, la seva vida explicada de manera enrimada. I si xerrant d'enraonar, aquí tenim l'astronauta enrimador, que és un astronauta que fa rimes, que glosa la seva vida,
cafeïna, droga dura, droga fina, control, pometres de color, expressions, nivells d'oli, benzina, èter, combustible irreversible, crema un sol diòxid, dins un cel monòxid, i no descanses, astre incombustible, Déu de l'univers, no me diguis que me deixes aquí tirat i aquí tirat. Això és molt de rap, no? De vacances pagades, anar a fer feina a la Galàxia 5, d'un sistema podrit, d'agències de viatges, de putes i bodanes, de cagues, de guarres, me mola de ganes. Aquí, quatre rimes seguides en va, això també és molt, això m'encanta com ho fan. Són l'astronauta rimador, que rima que se caga si fallen els motors. Són l'astronauta 90 i tinc un paper mater i un rotllo de paper de vàter. Això si s'entén, el paper mater és un boli que pinta en la punta per amunt. Si tu estàs en gravetat, zero. Necessites un paper mater i un rotllo de paper de vàter, perquè el rotllo de paper de vàter no s'acaba mai. I tu, amb el teu paper mater i gravetat zero, vas fent les teves rimes amb un rotllo de paper que vas tirant i tirant i tirant i no s'acaba mai, les teves rimes no s'acaben mai. Com aquesta cançó, que no la faré tota perquè és infinita. Un dia soleat, partim, estacions especials, monitors, cronòmetres, compte enrere fins a 9, qui marca sa marca aquí on et surts i partim com un coet. Camins que s'estanquen i parets, vistets, cordon blues, piteres de pollassa i una merda, puré de proteïna i cafeïna, que és una droga dura i que és una droga fina. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, ignició. Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast.